És el bo. Hola, m'ha costat arribar. Hola, Balanyà. Ja em veieu bé, aquí? Hola, Balanyà Estació, Balanyà Tona Ceba, Balanyà Sant Miquel de Balanyà. Bueno, hola, ja he arribat, m'ha costat prou arribar. Bueno, ja fa temps que sóc aquí, ben bé. Fa temps que hi sóc i no em penso marxar. Només que res, perquè ja veieu el que costa arribar-hi, també, en aquest poble. Doncs, bueno, sobretot, no em penso marxar perquè no sé si podré tornar a entrar. Aquest detall ara mateix no té importància, però guardeu-lo, que pot ser més endavant sí que el farem servir. Bueno, que la vida em va portar aquí. Em va portar aquí perquè vaig conèixer la Núria. Ja sabeu, la Núria, una de les dues, la Núria. Que no, aquí no la vaig conèixer, vaig tindre que anar a Andorra a conèixer-la, sabeu? Al país dels Pirineus. Però bueno, total, que van ser els seus encants que em van portar fins aquí, al poble més bonic de Catalunya. He arribat. Sí, la noia més maca de Catalunya vivint al poble més bonic de Catalunya. Núria, no et veig. Molt bé, doncs res, que baixant d'Andorra em va portar cap aquí, la Núria. I jo, vinga, va, som-hi. Baixant d'Andorra vaig parar a Balsareny. Bueno, per un daltònic com jo, el més semblant a Balanyà i l'únic que coneixia, també. Vaig patant una mica, però bueno, no passa res, vaig equivocar. Per sort va tenir una miqueta més de paciència, o potser perquè volia arribar a casa i em va dir Balanyà està a la Plana de Vic. Dic, val, doncs cap a la Plana de Vic. Vinga, va, som-hi. Ja, total, que sí que viatge cap a la Plana de Vic, vaig arribar a la Plana de Vic, per aquí a la C-17. Fa 20 anys vaig arribar aquí i costava trobar Balanyà, no hi havia cap cartell que ho posés, Sant Miquel de Balanyà ni res. Hi havia cartells de Tona, del Brull, de Taradell, de Ceba, cartells a tot arreu. Vaig patant. Ara això sí que m'agrada. És que sóc de Sitges. Això m'ha vingut molt bé, ara. No teniu pressa, no? Heu sopat, tot? No hi aneu ara a sopar. Un moment, aquí una miqueta d'atenció, per favor. Val, doncs res, que vaig arribar cap aquí i dic, bueno, què? Quin carrer he d'agafar? Diu, tira tot recte i quan passis al pont ja hi seràs. Al pont. Mitja hora vaig tardar a passar el pont el primer cop. Hasta el Benet va passar caminant. Hosti santa, tio. Per això, mira, no sortir-ne d'aquest poble. Total, que ens han inaugurat un pont nou ara. El Tour ha tingut que venir per inaugurar un pont nou al poble. Jo li hagués donat unes tisores al primer ciclista que passava, posar una cinta allà al pont i hagués quedat més protocolari, que van passar així visto i no visto. No, ja està. Vaya inauguració més sosa. Però bueno, ja ho arreglarem, ja farem una festa o alguna cosa a la plaça Cerdà i allà a la rotonda aquella d'allà de Taradell. Molt bé. Total, que vaig creuar el pont, carrer amunt, i vaig arribar ben bé a casa la Núria per quedar-m'hi ja. Ara, és que no ens hem coordinat amb el tècnic, ara hauria de sortir... Era una bromita. Quédate. Però és que això, que m'hi he quedat. Tu, el poble més bonic de Catalunya. Bonic perquè és tot igual. Les cases igual, els carrers iguals... Tot igual. Molt bonic, sí, però m'encanta. Total, que vaig arribar a casa la Núria i el primer que surt de casa la Núria no sabeu què és. Una altra Núria. Toma ja, tot igual. Què us sembla? Que no, que era la de l'Ajuntament. Ah, no, la de l'escola. Bueno, no sé, la Montse. Era la Montse. L'altra.
Ja sabeu de qui parlo. O una o l'altra. Jo també m'he equivocat a vegades. Aviam. Sabeu qui va sortir després de la Montse? Una altra Montse. Vinga. No us he dit que és tot igual aquí? Però la segona Montse no... Era una miqueta més gran. Era la sogra. Sogra estimada, també, en aquest cas. L'he vist abans per aquí. Bueno, anar sortint gent, van sortir dos homes semblants, no iguals, el Camil i en Furti. Hòsties. Dic, bueno, aquí hi ha... Potser trobo un altre Anscari aquí al poble. Noms no gaire comuns. Dic, aviam si tenim sort. Total, va, família política presentada. Bueno, tota no, que també els coromines s'han reproduït, hi ha una plaga. Tots els meus nebots, molt estimats, hola, què tal, com esteu? Cunyat i cunyada també, hola. Vale, ja està, ara sí, tots presentats. Total, que d'aquest poble m'hi quedo. No, ara no calia. Ara no cal. Ara... No ens hem coordinat, ja t'ho dic jo. Total, que ja que hi era, doncs, he fet coses. He anat fent coses aquí al poble. Veurem una miqueta d'aigua? Si us plau, perdoneu-me. Bueno, la cosa més important que he fet, que jo no l'he fet sol, que m'han ajudat bastant, han set la Vinyet i la Caral. Les dues meves filles, molt maques elles, també presentades, hola, què tal? Ho estic fent bé, que no us ho pensàveu, que el vostre pare arribaria aquí dalt. Jo tampoc. Però bueno, bé, que he fet més coses aquí dalt. Vaig començar, la Núria i els seus amics tenien un grup de teatre, a la Guarderia Teatre. Ha guanyat el premi Caixa de Manlleu de teatre i tot, I res, em van deixar fer una miqueta de teatre. Bueno, bàsicament feia el llop. El llop, us en recordeu? El joc del llop fa temps que no es fa aquí a la festa major, per cert. I jo em passava ben bé. Bueno, ja comissió, el llop. Bueno, total, què més fet? He fet més coses, un moment que m'ho llegeixo. Hem fet... Seguint amb el teatre també, últimament, no sé si tots, perquè no hi cabeu, però he fet pastorets. No m'heu vist mai fent pastorets? Ara sí que ho tenim, això. Estàveu esperant tots que cantés. Per això m'han fet venir aquí. Pastorets de la muntanya que viviu en gran recel, en gran recel. Això ho cantava l'Àngel amb una altra veu, més fina. Pastorets de la... No, jo feia de Pasqual. A veure, què és aquest soroll? Espera't, que... Em falta el Joan. Joan, has vingut amb la guitarra? Sisplau, necessito una guitarra... Bueno, és igual, canto sol. Va. Pastorets de la muntanya... No. Va, no us cantaré, sisplau, per favor. Però no us cantaré perquè aquest any farem pastorets al musical. I a mi em donaran un paper protagonista. Amb lo bé que canto segur que em donen el nen Jesús. Ja no us molesto més amb els pastorets. També he anat fent coses, no patiu. Una de les coses que he fet també és fer de cuiner. Què us sembla? Fet de cuiner, aquest barret que porto, no sé si s'aprecia o no s'aprecia, però us ho llegiré jo. Però cuiner, amb il·lusió, hi ha el logo del menut. Me'l van donar, vaig començar cuinant pels més petits de la casa, diguéssim. Vaig començar allà dalt. Després també he anat fent cosetes, he anat fent més cosetes. He fet alguna rosada, alguna vermutada, algun entrecot i alguna sardina a la plaça Cerdà, i algun sopar de festa major, també n'he fet algun. Que ara, jo crec, que ara és molt millor com ho fem ara. Cadascú es porta el seu i així, tothom content. Vinga, alegria. Què més faig? Faig els petardos de fi de festa. Això sí que m'agrada. Fer els petardos de fi de festa és una de les coses... M'hauries de... Ara.
Veureu que és maco, això. No va. Bueno, m'encanten, els focs artificials, però... No va, no, és que estem amb Alfa 3. Ojo, no pagui, pagau. No fotem foc a res, perquè si no aquí fotrem un merder de Déu. Era de Sant Joan, que van sobrar, i veig que no acaben de funcionar. Bueno, això dels petardos sí que m'agrada. Gràcies, Eric. Sembla que estaves per aquí. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de fer els petardos. Aquesta miqueta de castell de foc que faig de final de festa no són 4 petardos llançats així perquè m'agrada tirar la pólvora i llançar-ho així, sinó que hi penso una miqueta i passo unes quantes hores sentat davant de l'ordinador, que no m'agrada gens l'ordinador, no sóc gens d'ordinadors, però miro què fan els petardos, intento que quedi el més bonic possible amb el pressupost que tinc. I crec que el resultat, no sé, dieu vosaltres mateix, què tal? Bé, no? Us agrada el fi de festa que fem a aquest poble? Sí? Molt bé. Doncs crec que per això, bàsicament, perquè aquest any farà 10 anys que faig el fi de festa i crec que per això és per lo que estic aquí, per fer-vos el pregó. Ara ja sóc més del poble, ara em canvio una miqueta. Ara podeu girar-vos un moment que m'he de canviar. Bé, ja em giro jo, doncs, va. Que com sou, Gràcies, gràcies. Gràcies, Balanyà. Soc l'escollit per fer el pregó. Espera que em trec la barba, que quedo millor. Soc l'escollit per fer el pregó de Sant Miquel de Balanyà. Poble mil·lenari. Hi ha documents que ho demostren, més que res he buscat al ChatGPT. Però no patiu que no he vingut a parlar d'aquests 1000 anys. Però una miqueta d'història sí que us en parlaré, més que res la història recent, perquè són molts els que hem vingut de fora últimament i crec que està bé saber el poble on vivim i la gent que l'ha fet o que el forma, per adaptar-nos i conviure tots junts ben plegats. Doncs aquest poble, al començament eren camps, hi havia 4 masies disseminades per aquí i la seva expansió va ser gràcies al ferrocarril, la R3 d'ara, que abans devia funcionar perquè gràcies al ferrocarril va vindre gent. Ara, tren, crec que no arriba ningú. Però bueno, això són altres coses, no ens ficarem en política. Això tot eren camps, el ferrocarril va començar a construir-se cases per allà a la carretera de Seva i a la carretera aquesta d'aquí del Pla de Balanyà, però no va ser ben bé fins l'any 46, em sembla ser, 46, 47, que un grup de veïns van construir l'església aquesta que veieu aquí i la plaça, que això ja va començar a agrupar-nos tots una miqueta. Abans la gent era més de missa que ara, també. Però bueno, encara ens agrupa tots l'església, si més no l'església a la plaça, i això ja va començar a formar l'embrió una miqueta del que seria el poble. Una miqueta més tard, cap allà l'any 65, diversos veïns es van ajuntar per fer el que és la cooperativa d'habitatges. Aquestes cases que abans he dit que totes eren iguals, les van fer gent del poble, es van agrupar i van dir hem de viure aquí i si ningú ens fa les cases doncs les farem nosaltres. Això ha funcionat molt bé amb Ikea, no sé per què no veu seguir, seríem forrats ara mateix. Però bueno, aquest grup de gent que va construir les cases també va fer, perquè això aquí, abans hi havia... Això d'aquí estava dividit com en 4 pobles, saps? I dius, hi ha una casa que em sembla que tenia 4 ajuntaments. I dic, hòstia, la gent es va enfadar una miqueta i volia que només hi hagués un ajuntament. Doncs van formar la Cofrafe, no sé què, bueno, la segregació per Balanyà. Van formar això. Un moment que vaig a veure aigua una altra vegada. I aquests RQR
anar picant portes, que només volien ser un ajuntament. Total, que al final, he dit que no volia fer política, però la Generalitat va decidir que el poble només tindria un ajuntament. Sant Miquel de Balenyà de Dalt. No va acabar d'agradar gaire. Ceba pels d'allà. Per ells, vull dir, ceba. Val? Total, que van seguir insistint, i al final no tenim un ajuntament, però som una MD. O sigui que gràcies per insistir, per voler fer poble, per ser cooperativa. I això va formar una miqueta el que és el poble, un poble cooperatiu, un poble que tots estem aquí a la plaça avui per alguna cosa. És un poble que s'ha fet ell a si mateix, amb la gent del poble. I això crec que és una cosa que els que venim de fora hauríem d'aprendre i hauríem d'estimar, perquè hi ha molts pobles així. Ojo, quasi m'atrabalanco. Total, que ja vaig per acabar, no patiu, ja estic acabant, ja només em queda parlar una miqueta de festa major, que per això és per lo que he vingut. Hauries de posar una música per poder beure aigua i parar una miqueta de parlar? S'està fent llarg? No. Podeu demanar, si voleu que faci alguna cosa? No. Bueno, vaig per acabar, deia. Ara sí, parlem de la festa major. Com el seu nom indica, és la festa més gran que se celebra als pobles. Aquest poble, tot just fa 3 anys, vam celebrar el centenari de la festa major. Una festa major amb història. Però jo quan vaig arribar aquí fa 20 anys, de festa major no era gaire regida, diguéssim, que diguem. Jo vinc d'un poble de Sitges, ja ho he dit abans, que m'han tocat una miqueta. Vinc d'un poble on la festa major es viu molt, i se sent molt, i es fa molta festa major, i aquí quan vaig arribar hi havia una orquesteta, hi havia una miqueta de superet per aquí, i 4 coses, i ja està, i poc més. Bastant decepcionant, dic, això m'he quedat al poble, però aquesta festa major ho hauríem d'arreglar. Per sort no ho vaig arreglar jo, que no sé arreglar gaire res, és més, a vegades ho espatllo més que ho arreglo, i van haver uns joves d'aquí del poble, cap allà l'any 2010, que van anar a picar la porta de l'Ajuntament d'allà dalt per organitzar la festa major que tots vivim ara mateix, que no devia ser fàcil, perquè anar a picar la porta d'allà dalt, ja sabeu tots que no, fàcil no és, però se'n van en sortir, oi tant que se'n van en sortir. I aquests joves, i no vull deixar-me en cap, que són l'embrió de la festa major que vivim ara, eren en Pere Pol, l'Enric Portet, l'Albert Roca, la Maria Rabionet, l'Albert Clarà, en Roger Ferrarons, en David Puig, perdó, no veo nada, me tenía que haber traído las gafas, la Gloria Salomó, la Raquel Gés, l'Ivan Herredero, en Jordi Roma, en Guillem Gonzalo, en Joan Canó, en Marcel Puig, en Matías Salado i en Xevi Roura. Tots aquests nanos van tindre la valentia. Per què van tindre la valentia aquests nanos? Sí, són ells. Van tenir la valentia perquè el seu ADN porta el cooperativisme i volien que el poble seguís sent poble i s'estava perdent, i jo crec que ells amb el seu ADN van formar aquesta festa major que vivim ara, van tindre la gran idea de fer tots els actes, o gairebé tots els actes, aquí en aquesta plaça, que ens reuneix a tots i que ens acull a tots, que ja van formar aquells seus avis o aquells seus pares, i aquesta plaça que ens acull a tots és on gaudim i on celebrem la festa major de Sant Miquel de Balenyà. També van tenir la gran idea de fer-hi una barra, que segurament això també ens ajuda a vindre. I ens fan el sopar cada dia i sobretot consumiu a la barra perquè la festa major no es paga sola. Si no ens costarà molt car i no podrem tindre les voreres arreglades i tot això. Si consumim una miqueta, que a tots ens agrada, i aigua, podeu consumir aigua. No estic fomentant l'alcoholisme. Jo no en beuré d'aigua, no patiu. Val? Doncs, total, que això, que aquesta festa major tan maca que ens van fer aquest primer grup de joves que van formar l'embrió perquè els altres joves s'emmirallessin i seguissin formant-la. Ara ja tenim la tercera o la quarta o la cinquena generació de joves que organitzen la festa major.
són els qui he d'agrair que vagin pensar en mi en algun dia per fer el pregó de festa major. No m'ho vaig pensar gens perquè sóc un inconscient o perquè no sé què, però em fa molta il·lusió haver fet el pregó. Moltes gràcies també a l'Ajuntament o a la presidenta i al consistorio i a tota aquesta gent. Inés, gràcies per també confiar en mi. I us convido a tots a gaudir de la meravellosa i majestuosa i espectacular Festa Major de Sant Miquel de Balenyà. Visca Sant Miquel de Balenyà, visca la seva gent i visca jo també una miqueta. Va. Gràcies, guapos. Bona Festa Major. Alegria, que és festa major. Alegria. Duem les galtes ben vermelles de tant fregar amb aigua i sabó.